Un dels compromisos que estava dins del Pla Estratègic de l'EQT, que s'ha posat en marxa aquest any, era justament el d'arribar millor i arribar més a tot l'entorn, i fer-ho de forma transparent i comunicant tota la informació del sector de forma més transparent possible. Per això, per una banda, s'han reforçat els canals de comunicació, per exemple, la nova pàgina web de l'associació, i també s'han incrementat el número de publicacions a les diferents xarxes socials. En el sentit d'aconseguir ser el màxim transparents, s'ha incrementat també el contingut d'aquests canals. Per exemple, a la pàgina web ja pots trobar-hi dades de tot el sector, dades de seguretat, dades ambientals, dades de persones, etc. I aquest any també s'ha començat a posar en xarxes socials les comunicacions d'incidències menors d'empreses del polígon que puguin ser perceptibles des de l'exterior per part de la població. Reforces els canals de comunicació, però també necessites alimentar aquests canals. Llavors estava clar, estava identificat en el pla estratègic que s'havien de fer materials nous i continguts nous. Són materials de caire informatiu, de caire divulgatiu, pedagògics, adaptats als diferents públics als quals van dirigits i també amb diferents missatges que es volen transmetre des del sector. Missatges per reforçar el caràcter essencial dels productes que es fabriquen a Tarragona, reflexar que la gent treballa amb les màximes condicions de seguretat i també per cuidar el medi ambient, l'entorn, on es posa en valor la gran quantitat de gent que treballa al sector i gent altament formada i qualificada. L'EQT sempre manté un contacte permanent amb l'entorn i sempre es fan moltes reunions amb tots els diferents organismes, institucions, organitzacions en l'àmbit acadèmic, econòmic, associacions veïnals, associacions sindicals, i en aquestes reunions s'escolta, ens permet prendre nota d'inquietuds que hi hagin i suggeriments, i aquest any concretament s'ha pogut explicar de forma ben personalitzada el pla estratègic de l'EQT, també orientat a cada reunió, a cada grup de les seves expectatives, a les seves necessitats o idees. Fem una valoració molt positiva. La veritat és que tant l'assistència com els resultats han superat les expectatives de l'esperat i he pogut posar en valor la presència de Tarragona important i com a referència de clúster químic de la zona.